I a Manresa, uns 200 alumnes de centres educatius de la ciutat, de secundària, batxillerat i formació professional, s'han manifestat reclamant més democràcia i poder votar aquest 1 d'octubre. La concentració ha començat a les 11 del matí davant de Crist Rei per la vaga convocada pel Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i Arran i ha acabat davant l'Ajuntament de Manresa, on s'ha llegit un manifest defensant el referèndum i les llibertats davant la repressió de l'Estat i també han cantat els segadors. Un grup d'estudiants també ha fet una performance amb una urna simulant una votació. Entre els crits dels estudiants es podien escoltar sobretot proclames com votarem, independència o els carrers seran sempre nostres. La manifestació s'ha acabat a la plaça Major amb una assemblea d'uns 50 estudiants amb l'objectiu d'organitzar altres actes de cara a aquests dies abans de l'1 d'octubre.